Benvinguts i benvingudes a una nova edició de Podcast Sostenible. Ja estem en el podcast número 8 i avui tenim amb nosaltres a Adrià, de Plàstic Preciós. Hola, Adrià, com estàs? Hola, bones. Tot bé? Sí, tot bé aquí. Molt content d'estar amb vosaltres. Nosaltres també. Doncs, si et sembla, comencem i ens expliques una miqueta qui ets i què fas? Sí, soc l'Adrià Tallada. A mi m'agrada molt aprendre coses i fer coses noves. He estudiat la llicenciatura de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i també Enginyeria Industrial. Realment mai he treballat ni com a professional de l'esport ni com a enginyer, però aquestes carreres m'han permès aprendre moltes coses i arribar fins on estic ara. Jo tinc una Roomscape, soc el propietari d'una Roomscape i això em permet tenir molt temps lliure i llavors em puc dedicar de forma voluntària i sense cap pressió als projectes que m'interessen i que m'agraden més. Entenc que un d'aquests serà Plàstic Preciós, oi? Sí. Plàstic Preciós, de fet, és on estic dedicant més temps ara, pràcticament quasi a jornada completa, tot el temps que em permet l'Escape Room li dedico a Plàstic Preciós i l'organització que hem creat a partir del projecte. Que guai, que xulo. I ens expliques una miqueta què és Plàstic Preciós, com comença o d'on sorgeix? Sí, Plàstic Preciós, formem part d'un moviment molt gran que és Precious Plastic. És un moviment que va començar a Holanda ja fa uns anys, on un enginyer holandès va pujar els planos d'unes màquines per reciclar plàstic de forma open source. Tothom podia arribar a descarregar-se les màquines i, si era una mica aplicat amb les eines, doncs fabricar-les i començar a reciclar plàstic i sobretot a conscienciar. Jo vaig començar aquí a Barcelona, hem començat fa poquet, fa 7 o 8 mesos, però jo porto 5 anys fent exactament el mateix a la Safor, al sud de València. Aquí vam començar construint-nos les màquines, aquestes que us he comentat, que ens permeten reciclar plàstics i fer tallers, i a poc vam anar creixent, ens contactaven escoles i organitzacions de Barcelona, de tota Espanya. Hem anat a Madrid també a fer activitats i davant aquest allau de peticions d'activitats que no podíem pràcticament ni assumir, jo vaig començar a pensar, ostres, és que hauríem de muntar això que tenim aquí a la Safor, a Barcelona, d'alguna manera. Però, al final era difícil perquè jo estic vivint més o menys la meitat del temps a Gandia i la meitat del temps a Barcelona. Llavors, és difícil coordinar-se amb algú i trobar gent amb qui col·laborar. En això vaig tenir molta sort perquè un dia el Jordi, el meu company, que avui no ha pogut venir, ens va enviar un missatge a la Safor demanant informació en plan m'agradaria iniciar un projecte semblant, com ho podria fer? I el Jordi jo el coneixia de l'escola, ens vam conèixer quan teníem 3 anys a l'escola, quan érem petits, però vam perdre el contacte totalment. I quan vaig veure que era ell el del missatge vaig dir, ostres, és com s'han alineat les estrelles. I vaig parlar amb ell i vaig dir, mira Jordi, soc l'Adrià, quina casualitat, jo vull fer alguna cosa així a Barcelona i vam decidir començar-ho junts. Ell és supercreatiu, que és la part que em falta més a mi, la creativitat, i llavors ens compenetrem molt bé. Portem poquet temps aquí, però hem fet bastantes coses ja. O sigui, per una banda entenc que treballeu directament en plàstic i per l'altra banda feu com aquests tallers de conscienciació, ensenyar el que feu. Amb la part que feu de reciclatge del plàstic, com funciona? Com seria un procés, no sé si es podria dir estàndard? Sí, mira, les nostres màquines, com t'he dit, són open source i te les fabriques més o menys tu mateix. Nosaltres ens les hem fabricat nosaltres, amb la qual cosa les coneixem molt bé. Reciclar plàstic, en principi, no és un procés gaire difícil. El plàstic, no tots, però gran part d'ells es poden triturar, es fonen i es crea un nou objecte, més o menys d'una forma indefinida. Es poden reciclar moltes vegades els objectes. Llavors, seguint aquests principis, tenim una màquina injectora que ens permet, un cop hem triturat el residu plàstic, injectar-lo en nous productes. Podem fer
clauers, hem fet uns petits potets pels bars perquè posin els seus residus a la taula i els puguin separar. Hem creat també cartelleria, fem marxandatge pel grup de música de Zoo, per exemple. Sí, i de fet, per ajuntaments de per aquí, de per la Safor, hem fet molts clauers. I això també és el que volem fer per Catalunya ara, per Barcelona, que és on hem començat. Després tenim una altra màquina que ens permet fer objectes més grans. Amb aquests objectes podem fer bancs, podem fer pràcticament qualsevol mobiliari, perquè el plàstic es pot treballar pràcticament com la fusta. Es pot tallar, es pot cargolar. Realment és un material molt amable de treballar. I això que comentaves que per muntar les màquines i de més és open source, suposo que després es necessita un espai força gran per tenir totes les màquines? Sí, de fet, és entre cometes, una de les coses que més em parava de començar a Barcelona és que no és fàcil trobar un espai. Nosaltres hem tingut molta sort, ara estem compartint espai amb Nacho de Plat Institute, que ells es dediquen al residu alimentari i nosaltres ens dediquem al residu plàstic. Llavors ens compenetrem molt bé. Ara mateix tenim un espai a la BAU, al centre de disseny, al centre universitari de la BAU, que està al Poble Nou. I també estem parlant amb l'associació La Clandestina del Poble Nou, que és una associació que té com un coworking, un centre social, i allà intentarem crear un espai de difusió i de transformació de plàstic també. És molt important l'espai. Necessites un taller on puguis treballar perquè, clar, les màquines requereixen molt de manteniment. Al final, nosaltres treballem amb residu plàstic. D'uns taps o d'unes ampolles creem un producte nou. Llavors, les màquines pateixen i requereixen anar-les ajustant. I serveix tot el tipus de plàstic? No, hi ha molts tipus de plàstic, perquè al plàstic se li afegeixen additius i llavors per canviar les seves propietats. Des del PET, que és el plàstic de les ampolles, fins al PVC, que s'utilitza per les tuberies, o algunes resines que s'utilitzen per fer objectes més tècnics. Per exemple, els avions també porten molt de plàstic. Però nosaltres, personalment, només podem reciclar el polipropilè, que és el típic plàstic que trobarem en ampolles de llegiu, per exemple, o en ampolles de sabó, el polietilè, que és el plàstic que trobem als taps de les ampolles, i amb el PET, el típic de les ampolles transparents, podem fer filament per imprimir 3D. Però la resta de plàstics o són molt difícils de reciclar o són perillosos, com per exemple el PVC, i es reciclen a nivell industrial o a vegades no és econòmicament viable reciclar-los i no es reciclen. I us arriba des d'algun lloc concret o el recicleu vosaltres mateixos o la gent us ho porta? No sé si esteu com oberts. Sí, nosaltres en principi no volem establir-nos com un nou canal de recollida de residus. Nosaltres encoratgem a que la gent recicli, o sigui, utilitzi els canals que existeixen, que bàsicament són els contenidors de recollida selectiva. No són ideals, segur que es poden millorar molt, però és el sistema que tenim i és l'únic que funciona ara mateix aquí. Nosaltres sí que recollim residu, però el recollim dins de campanyes molt concretes. És a dir, no estem oberts a que vingui un veí i ens porti els seus residus. Però dins de campanyes intentem, sobretot en Plat Institute, intentem fer veure a les empreses que el seu residu pot acabar sent una oportunitat, revaloritzant el seu residu. Però encoratgem a totes les persones, tots els ciutadans que reciclin, però que ho facin a través del contenidor que toca. És molt important. I de tots els productes que heu anat creant, teniu algun producte estrella, algun que tingui més demanda que la resta? O també si ens pots explicar alguna creació curiosa o, no sé, així com més random que hagueu fet? Mira, aquí a Barcelona, com t'he dit, portem molt poquet temps. A més, hem estat molt centrats en una campanya amb unes cocteleries que d'aquí poc presentarem. Sí, jo crec que no queda gaire perquè l'acabem presentant i a ells els hem fet una línia de productes que ells poden utilitzar i que també poden vendre des de les seves cocteleries.
També hem fet uns clauers amb el Panot de Barcelona, que aquests clauers són els que quan fem algun taller en alguna escola o amb algun col·lectiu, nosaltres generalment els nostres tallers són molt interactius. Nosaltres els expliquem una miqueta què és el plàstic, per què el plàstic és tan important i per què és tan perillós a la vegada. I els expliquem tot el procés de reciclatge i ells poden participar i s'acaben creant el seu propi objecte amb el residu que ells han portat. I aquest objecte normalment és aquest clauer amb el Panot o un altre clauer que tenim que està a tot arreu, que quan anem a algun lloc sempre el portem, que és un clauer que per una banda és el planeta Terra i per l'altra banda posa There is no planet B. I aquest clauer, quan anem a algun lloc, tothom en vol un. La veritat és que... I alguna creació així més curiosa, el de la cocteleria, potser que ens explicaves o... Així més curiós, hem fet un projecte aquí a Gandia on una associació de bars, crec que són uns 45 bars, ens van demanar que amb el seu residu els hi féssim unes mini papereres que posen a la taula per poder separar els residus que utilitzen. És una de les coses més curioses que hem fet, la veritat. Els hem fet aquests potets, que són com unes mini papereres, que aquí jo no les havia vist, però es veu que a França sí que és una miqueta més típic, i els hem fet uns cartells també perquè posin a la porta dels establiments, i la veritat és que jo crec que això és el més estrany que hem fet, entre cometes. El que sí que vam fer molt van ser durant el Covid, al principi, que faltaven pantalles de protecció i es va crear aquest moviment maker que les imprimia amb impressores 3D. Nosaltres vam començar imprimint-les, però vam pensar, ostres, amb les nostres màquines les podem fer molt més ràpid. I vam acabar produint unes 2.000 pantalles de protecció. Ostres! Que vam donar, sí, les vam acabar donant a hospitals, ajuntaments, o als comerços que estaven oberts, supermercats, farmàcies. La veritat és que ha sigut un confinament intens per nosaltres. Amb molt de curro, no? Sí, tot el dia produint pantalles, la veritat. I tornant al tema dels tallers que comentaves abans, teniu ja format de tallers tancats o també en feu a mida, sota petició? Nosaltres, el nostre principal objectiu aquí a Barcelona és arribar als joves i a poder ser a través de l'escola, que creiem que és un espai d'educació que és molt important i que els mestres intenten explicar als alumnes la importància de fer consum responsable en general i nosaltres creiem que som una eina que és molt visual. A partir d'aquí sí que estem totalment oberts. Hem fet tallers per adults, hem fet tallers per nens, hem fet tallers per joves. De fet, participarem a la Barcelona Design Week, farem un taller per nens, 2 dies, i aquest és un taller que és bastant a mida perquè volen també un producte i estarà bastant bé. Ens intentem adaptar sempre a les necessitats. Molt bé. I així a llarg plaç, quin impacte espereu aconseguir? Doncs, clar, jo tinc l'experiència de la Safor i per nosaltres el més important és el que t'he comentat. Nosaltres volem conscienciar. El nostre objectiu és aconseguir arribar al màxim de gent possible i aconseguir que la gent sigui molt més responsable amb el que consumeix i amb el que fa. Perquè nosaltres ens diem plàstic preciós. Nosaltres defensem que el plàstic és un material molt important. El que passa és que li estem fent un ús molt dolent. Llavors, reciclar plàstic o sortir a netejar la platja o reduir el consum està molt bé, però no és suficient. Nosaltres el que intentem i el que volem a llarg plaç és que la gent sigui responsable, tant amb el que compra com amb el que vota. Que se'ls demani als polítics que facin realment polítiques restrictives amb les empreses que creen aquests envasos de plàstic o aquests productes de plàstic, perquè s'estan intentant fer coses, sobretot des d'Europa, però creiem que no és suficient. Llavors, nosaltres, clar, seguirà havent-hi plàstic, sempre tindrem un espai per reciclar, sempre hi haurà un espai per conscienciar, però ens agradaria molt que cada cop la gent reciclés més i que cada cop sigués menys necessari
iniciatives com la nostra, no? El nostre objectiu seria, al final, no haver de fer aquests tallers perquè tothom recicli i tothom entengui que és important fer un ús responsable de qualsevol cosa i dels plàstics en especial. Sí, sí. És curiós perquè en diferents podcasts que hem anat gravant ha sortit també el tema de polítics, que cal fer una mica de pressió o molta pressió en aquest sentit perquè encara hi ha molta feina a fer a nivell d'institucions. Sí, a més, que nosaltres sempre ho diem, tu quan vas al supermercat i compres, estàs votant a l'empresa que compres, no? Tu, si tries agafar una llauna d'una beguda o d'una altra, estàs votant a aquella empresa, li estàs dient, m'agrada el que fas i m'agrada com ho fas. Si la gent tingués un consum una mica més responsable, les empreses haurien de comportar-se d'una forma més responsable. Bueno, estem ja quasi arribant al final. Ens comentes una mica quines són les vies de col·laboració o vies de contacte que les persones que ens estan escoltant i tinguin interès, que esperem també que sigui molt públic jove. Sí. Nosaltres tenim un Instagram i tenim una pàgina web. Poden veure el nostre Instagram, tot i que acabem de començar a publicar cosetes. És el Jordi el que s'encarrega d'ell i està fent una gran feina. Allà podran veure no només el que fem, sinó el que farem. I per col·laborar amb nosaltres sempre diem el mateix. Consumeix responsablement i recicla. Si vols col·laborar més directament, fer difusió del que fem, ajudar-nos a arribar a les escoles, si coneixen alguna empresa o alguna organització que vulgui fer algun projecte de circularitat o revaloritzar el seu residu en general, això és el que ens pot ajudar a nosaltres. A vegades, quan fem algun taller així obert al públic, com per exemple vam estar a les festes de Gràcia, portem una petita botigueta i venem alguns productes, però realment no és el nostre objectiu reciclar en nous productes i vendre'ls, sinó fer projectes de circularitat, entre cometes, que el residu no surti del lloc i que es pugui tornar a reutilitzar. Llavors, difusió i sobretot, ja t'he comentat, fer un consum responsable és el més important. I abans comentaves que tots éreu voluntaris, oi? Sí, de fet, tant a la Safor com a Barcelona, que estem principalment el Jordi i jo, sí, som voluntaris. Jo tinc la meva feina, el Jordi també té la seva feina, ell és programador, i bueno, li dediquem tot el temps que podem, però sí, de forma voluntària i intentem no pressionar-nos gaire, tot i que bueno, sempre acabes agafant més coses de les que pots fer i acabes sempre amb molta pressió, però bueno, estem molt contents. Sí, llavors entenc que els ingressos que aneu generant ho aneu reinvertint en el propi projecte. Sí, som una organització sense ànim de lucre, tot el que genera l'associació el reinvertim per aconseguir, principalment per aconseguir noves màquines que ens permetin fer millors tallers i per als gastos que ens suposa oferir tallers a col·lectius que no ens poden pagar o que no tenen prou recursos, però que volen que els hi fem algun taller i nosaltres creiem que realment, a vegades hi ha associacions o hi ha col·lectius que diuen mira, no et podem pagar o et podem pagar només molt poquet, que al final nosaltres, clar, a fer un taller d'aquests hem de moure tota la maquinària, hem de moure 2 o 3 persones. Llavors, això té un cost i en això se'n van els diners que generem, se n'en van en seguir fent la nostra activitat i millorant-la. Molt bé, Adrià. No sé si hi ha alguna altra cosa que vulguis comentar, que potser haguem oblidat de mencionar. Jo crec que no, crec que ho hem comentat tot. Sobretot, això és el que he dit durant tota l'estona. Al final, el canvi el farem nosaltres, el farem a poc, encara que sembli que no... És que jo ja reciclo, però hem de fer alguna cosa més que no només reciclar. Hem de realment intentar aconseguir un canvi i pensar-ho 2 vegades. Trobem a vegades realment coses embolicades en plàstic que no cal, realment no cal comprar-les. Vull dir, si estan allà és perquè la gent les compra, bàsicament. Correcte. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió final. Moltes gràcies pel teu temps. Ha estat una xerrada superinteressant. Moltíssimes gràcies.